Avui us porto una botiga acabada d'obrir i que cobreix un buit important que teníem els barcelonins. És una botiga especialitzada en productes del Ripollès i el seu nom, clar, el rebost del Ripollès, no podia ser d'una altra manera, xarcuteria i degustació. I aquí ens anuncien molts dels productes: bull, llonganissa, mel, patés, pollastre ecològic, cuina i magret d'ànec, pa de fetge, etc. I sobretot, i aquí molt destacat, embotits i formatges artesans, amb una elaboració tradicional i amb un assecat natural. Aquí ens diuen que també fan esmorzars, mentrepans, tot artesanal, tot és fantàstic, perquè el Ripollès és una comarca molt desconeguda, però té veritablement, potser és de les que conserven una artesania tal com cal, de la manera més tradicional. I tot això ens ho explicaran aquí l'Albert i el Marc. No sé quin dels dos comença o quin dels dos continua. Albert, tu mateix. A veure, aquesta botiga. Comencem per la porta i ens vas explicant què veiem i de on ho porteu. Què et sembla? Doncs anem cap allà. Primer veiem aquesta foto fantàstica, que deu ser una foto familiar, per suposat. Les fotografies, com que tota la família és de Can Davano, allà al Ripollès. Can Davano, sí. I llavors hem volgut ficar fotos que a més tinguessin una història, no? Tot això són patés, suposo. Això són patés, artesanals, una mica d'aquesta gamma, l'estrella és el paté de campanya, que és aquest d'aquí, que és el paté una mica més amb cos, més granulós, no tan fi. I dels altres podem trobar aquest, perdona, Julià. El color sembla un gelat més que un... Sí, no, és paté d'escalivada. D'escalivada? D'escalivada. Oh, és fantàstic. Sí, perquè no és original i la veritat és que és molt gustós. I això de quin poble és? De quina casa? Això ens ve de Costa Bona, que és un elaborador que hi ha a Molló, al costat de Camprodon. Bé, el flan de veïni, això és de Can Lledrer. Això és de Can Lledrer. El conec perfectament perquè és a Matamala. Això, jo soc del Berguedà i això ja és frontera amb el Berguedà, l'últim poble, no? Matamala pertany al municipi de les Lloses i aquest és un excel·lent elaborador artesanal. Cap aquí? Igual que els pastissos de formatge, i l'únic que són productes tan naturals que tenen una curta vida per la caducitat. Llavors, això és botifarra crua, o llonganisseta, que diem al Ripollès, i salxitxes. Totes fetes sense conservants, sense colorant, i el que també implica que té una curta durada, o amb la durada perden una mica el color vermellós, però a nivell de sabor són excepcionals. I veig que això està fet a Planoles. Això a Planoles, que és un dels altres proveïdors que gaudim i que també ens subministra tot tipus d'embotits. Els automobilistes d'aquest país abans del túnel coneixen perfectament. Sí. Tot això que tenim aquí sobre? Sí, això seria la part de llom, que seria aquest més rodonet, seria el llom. Llavors passaríem al cap de llom, que és una mica més melós perquè té aquestes vetes blanques, una mica de greix, però fa molt melós. Llavors tindríem la cansalada enviada, o ventresca, se li diu, que aquesta es pot fer tant a la planxa com crua, també és excepcional. Molt bé. I aquí tenim també més patés? Sí, aquests serien els patés una mica en llauna, que també són del mateix elaborador que els de granel, i curiosament ens trobem sobretot aquest d'aquí, el de muntanya, perquè són proveïdors, tots ells, que porten una llarga trajectòria elaborant. Van començar matant el porc a nivell familiar i van continuar com a negoci. Llavors ens trobem molta gent d'aquí del barri que ha passat la infantesa a la part de Camprodon, que ja trobaven fa 30-40 anys aquest paté, sobretot aquest de color taronja, i encara el troba i diu: mira, això em recorda la meva infantesa amb el paté quan pujàvem a Camprodon. Per cert, passem de llarg, però aquí tenim les mels artesanes i tenim, que més a part de mel... Són mel amb fruits secs. Amb fruits secs, mel amb fruits secs. I amb manous. I diferents tipus? Diferents tipus, en diferents, com sabem, la mel a més té una propietat terapèutica molt bona, i llavors
aquí tenim unes guies on ens diu les característiques i les propietats de cada tipus de mel. I que ens explica que la Cala Núria és de 7 cases. Això mateix. Que és de on ve aquesta mel d'aquell. Aquí veiem els dos, el bull de fetge de Planoles, que té un format més de bull tradicional, i el de Camprodon, que és més arrodonit. I aquí veig, evidentment, pernil ibèric que no és ni català, però, esclar, el pernil ibèric té de ser obligatòriament de l'altre cantó de la península ibèrica. Això ho deu saber molt bé, evidentment. Sembla que ell atén més a la clientela, no? Almenys és el que sempre veiem aquí darrere, amb això, amb el pitet posat. Ell és el Marc. Això mateix, encantat. Això és l'únic que no ens ve del Ripollès, però consideraven que teníem de tenir un bon pernil de gla. Llavors l'hem agafat de Salamanca, és un pernil que es ve de Salamanca, amb molt bona curació, i la veritat que estem molt contents del resultat que ens està donant. Bé, ja que tenim aquí et parlaràs dels formatges. Això mateix, aquests formatges és un dels nostres punts forts, perquè el Ripollès fa molt bons formatges. Mira, per exemple, aquest d'aquí, que és el formatge... Els formatges venen de Roure i Soler, que és de Sant Pau de Segúries. Sant Pau de Segúries. Això mateix. I per exemple aquest d'aquí, que és el formatge de cabra, és el formatge que ha guanyat la medalla d'or d'aquest any del Ripollès, juntament amb la Seu d'Urgell. Després tenim el d'ovella normal, ovella serrat, que es fa amb llet crua, i després el de vaca. També teniu diversos gent que us porten els formatges. Això mateix. Tenim dos distribuïdors, dos elaboradors que es porten els formatges. Sí. I aquí tenim també foie gras. Això mateix, això és foie que ens suporta el distribuïdor de Molló, Costabona, que és un foie molt bo i que ens surt molt bé. I cada vegada volem portar més producte d'allí perquè considerem que el producte del Ripoll és un producte molt bo i és una miqueta desconegut aquí a Barcelona. Tenim dos sobrassades, que una és una miqueta picant i amb un cos una mica consistent, i aquesta no és gens picant i és molt fàcil d'untar. Llavors hem decidit portar aquestes dues per oferir això mateix. Sobre el pau, el que sigui, això mateix, per poder-li oferir al client el que li agradi més, lògicament. Aquí també segueixo llegint que hi ha magret d'ànec, això mateix, pernil d'ànec, que ens surt fabulós. De cabra, formatge d'ovella, com els ha dit el Marc. Això mateix. Formatge d'ovella. Bé, us voldríem ensenyar això d'aquí, que és un pernil dolç, però com es feia fa 100 anys. O sigui, això no porta ni cap tipus de conserva, ni cap tipus de colorant, absolutament res. És el pernil com els menjaven els nostres besavis o... A veure... Es diu garró. Com es diu? Garró. Garró. Sí. I això no porta absolutament 0% de grassa, és un producte 100% natural. I això el fan també? Això ens el porten de Costabona també, de Molló. Molt bé. I una mica més enllà teniu ja una planxa per fer alguna cosa, perquè aquí també feu degustacions. Fem degustacions, perquè el que li volíem oferir al client, a part de ser la típica xarcuteria, que pogués disfrutar dels productes del Ripollès. Llavors d'aquí fem degustacions, tenim un pa molt bo, que el fem torradet amb pa amb tomàquet. El pa també us el porten del Ripollès? No, a part deu ser de Barcelona. No, el pa ens el porten de Folgueroles. De Folgueroles, que és el pa de coca mossèn Cinto. El de mossèn. El pa del mossèn, que li diuen, que és molt conegut per allí, i torradet amb tomàquet, la veritat que queda fabulós. Vosaltres veniu aquí amb el concepte Ripollès general, diguem, no? Això mateix, perquè ja hi ha també altres productes fora de la comarca del Ripollès i evidentment a la Cerdanya, productes de molta qualitat similars també en aquest, però nosaltres ens volíem especialitzar molt i donar prioritat a aquests productes. Productes que aquí a Barcelona es poden trobar a les fires que es fan d'artesans, però que no hi són de forma estable. I nosaltres el que hauríem és portar això de forma estable a Barcelona. Doncs molt bé, molt bé, a tots dos. Espero que funcioni i que d'aquí poc temps tornem aquí. Bueno, no sé, tindreu de llogar una botiga al costat i ampliar aquestes coses. Tant de bo. Sí. Perquè vosaltres no veniu del gremi de l'hostaleria. No, la veritat... Això mateix. Sí, que anem a vendre productes de Ripollès. Home, nosaltres el que sempre havíem pensat, perquè sempre, per exemple, algun amic et feia un favor i li portaves un bull, li portaves i deia, oh, que bo és això, no sé què. Això no ho trobo ja a Barcelona. Això mateix. Volíem ficar un lloc on la gent pogués comprar, pogués degustar els productes d'allí, perquè tenim molta confiança i saber que són productes amb molta qualitat.
Avui us porto a una galeria de creació. I què és una galeria de creació? No és una galeria d'art, no és una galeria de disseny, és una galeria on sempre passen coses. Coses, evidentment, creatives. Tot el que veiem aquí és, jo gairebé diria que únic. Peces úniques, fantàstiques. Al front hi ha la Mar Gómez Espriu, arquitecta, però amb una vessant fantàstica per descobrir objectes meravellosos. M'he oblidat de dir-vos que a part de ser una galeria de creació, també és un cafè. I és un cafè, ja ho veieu, totes les taules són diferents, totes les cadires són diferents, i la barra també és diferent. Ui, en aquesta, fixeu-vos, sembla que estigui aixecat a l'aire. No, és un vidre, evidentment. Tot és absolutament original. Mar, bon dia. Bon dia. Bon dia. He recalcat molt de que això és una galeria de creació, tal com havies dit. Sí. Tot el dia buscant coses i coses i coses per poder oferir una varietat fantàstica. Bueno, el fet és que n'hi ha molts treballs creatius en aquí, de moltes disciplines, i això per nosaltres era l'interessant. Vull dir, algo creatiu pot ser algo de cuina, pot ser un il·lustrador, pot ser un fotògraf, pot ser un arquitecte, pot ser moltes coses, poden fer amb creativitat. Molt bé. Anem tirant i veient les coses cap al fons, per exemple. Ui, aquí tens una espècie de piano que no sona, però que... Molt divertit. Però els nanos en seguida venen a veure si sona realment. Sonen, i posen les mans aquí Sí, clar. La innocència aquella que tenen els nens sempre i és molt això. Això forma part d'un disseny gràfic, d'uns dissenyadors gràfics precisament a Barcelona, es fan aquí, els produeixen aquí i els dissenyen aquí, és un equip molt jove. Aleshores, per exemple... Aquí tens moltes coses per la cuina. Sí, això també és un treball d'una il·lustradora, en aquest cas, que és escocesa, i ella ha aplicat les il·lustracions a objectes quotidians i després treballant diferents materials, des de les teles fins a les porcelanes ceràmiques. Una mica és tenir això, una il·lustració, però amb un objecte útil que podem tenir a casa. I fins i tot draps de cuina, veig aquí. Sí, els draps no tenen per què ser avorrits. Draps de cuina que es poden utilitzar com a draps de cuina, els podem tenir encara, hi ha vegades que dic, igual a vegades algun d'ells és difícil d'utilitzar, però igual ens fa bonica una cuina animada, o inclús hi ha gent que els agafa per ficar-les com a quadres. A la gent que normalment li agrada més els objectes divertits, aquests els hi costa una mica. Això té tot de gustos diferents, no? T'ha d'agradar molt o no? El tema calaveres està a la venda. Sí, es ven molt. Sí, el tema de les calaveres hi ha molt de seguidor. Ai, no se'm ve ocorregut mai. Jo pensava que era més aviat una broma que teniu aquí, que mai se li ocorria a ningú dir, me l'enduc cap a casa. En papó, no? I ara entrem realment a el que en podem dir la botiga. La zona del cafè té objectes de la mateixa botiga perquè així els veiem més pròxims, així la gent els pot utilitzar, veure que una cadira s'hi pot sentar, veure com és de còmoda, la veu de prop i després poder-la comprar per casa seva si hi ha interès, doncs bueno, és una miqueta... I llavors hi ha també molts treballs dels mateixos dissenyadors que tenim aquí. Llavors aquí la tenda... Siguem els draps. Sí, draps o teles tintades amb il·lustracions. Llibres, ceràmiques. Llibres també creatius. Per tots els llibres sempre això entorn a... Doncs aquí, per exemple, és un treball de fotografia. Això no és una peça que estigui a la venda, és una altra col·laboració que va fer la dissenyadora d'aquests sillins de bicicleta, si us fixeu, són uns sillins de bicicleta. Això són sillins? Sí, que formen com si fossin fulles, i aleshores va treballar amb un artista que li va fer aquests expositors. I és una peça única perquè és de peces reciclades. I això serveix per les seves fires, per les tendes que tenim les peces.
Aquí tenim la secció d'orelles. Que és veritat que hi havia un treball d'orelles. Sí, això forma part d'un treball d'escultura, que estan totes pintades a la mà. Si us fixeu molt com el mateix dissenyador cuida molt la imatge d'on aniran col·locades per a la venda. Això m'hi fico molt amb ells, que ajudin una mica a exposar les seves peces de la millor manera. Ara mateix hem tingut diversos dissenyadors de moda diferents. Ara mateix tenim el Colmillo de Morsa, que és una gent que ha desfilat a Cibeles, però són dissenyadors d'aquí de Barcelona, també en el 080, i també són processos de peces que n'hi ha molt poques de cada talla, són també treballs artesanals amb materials d'altíssima qualitat, pells, sedes. La gent es fica molt amb la qualitat perquè és la manera de competir contra les grans marques. Els dissenyadors han de donar alguna més, i això és qualitat i exclusivitat. Una altra taula molt original. Un mocador de seda. Sí, però aquest mocador de seda no és només que és un mocador de seda, sinó que forma part d'un treball també d'un artista, Veronique Burg, que treballa entorn al conte de la Caputxeta Vermella, que, no sé, et fa recordar quan eres petit, no? I llavors, doncs això aplicat també en un objecte que les dones es poden vestir, no?, amb ell. I aquí un seient molt original. Una mica gaudià. Hi ha molta gent que li troba una estètica a Gaudí, però bueno, al final és que té aquestes formes orgàniques, que estan tornant molt les formes orgàniques perquè ens... No sé, hi ha com una mica que volem la proximitat a la terra, no? A lo que és natural i és... Aquesta és la idea clau del modernisme, no? Sí. Sí. Les formes naturals, el retorn a la naturalesa. Hi ha gent que li agrada estar àmplia. Evidentment, igual aquest és per un espai molt gran, per gent que té un pis, habitació molt gran. Aquí, en el cas, necessitàvem que es veiés... I li agrada fer festes. Sí. O esmorzant al llit, no? També. Molt bé. I aquí també tenim un racó de saló esplèndid, molt... Bueno, una mica estan formades com zones perquè d'alguna manera hem d'ensenyar-li a la gent com això ho poden traslladar a la realitat, no? Si la peça està sola, igual és difícil que entenguin que allò pot anar a casa seva també, no? És que jo el que vull fer arribar és que aquestes peces són molt maques, són uns treballs molt bons, però que cadascú les pot tenir a casa, no? Això és de pell. És una pell que a més té un dibuix que es mou molt lleugerament perquè està deixada amb encaixos, ve de Londres, aleshores es van deixar encaixos victorians antics a sobre la pell i el sol va cremar dibuixant el dibuix dels encaixos, o sigui que això és maco. És com... En resum, que hem donat la volteta a la botiga, aquesta botiga està oberta fa 2 anys. En aquests 2 anys l'has anat variant segons vas veient el que vol la gent, el que demana. Sí, ha canviat moltíssim. Vam obrir més com a estudi, amb molt de mobiliari per fer projectes, perquè la nostra intenció era fer més projectes, nosaltres érem estudi d'arquitectura. Però bueno, estem en el centre de Barcelona i veiem que la gent té interès per altres coses i a mi m'agrada moltíssim el que és també objecte petit, moda i que es juntin totes les disciplines és molt enriquidor per tot. Després fa 2 mesos que hem obert el cafè, amb la qual és algo molt nou i li dona més dinamisme i és un servei més que podem donar a la gent. I que sé que les nits de dijous, divendres i dissabte feu sopars. Fem sopars, sí. Informals, perquè no teniu cuina, sinó que és més aviat... Bueno, la gent sí que hi ha una cuina, però és una cuina de preparació. Nosaltres no podem generar uns fums amb olis que ens farien malbé les peces que tenim exposades, i a més són peces de molt de valor, algunes. Aleshores, bueno, però intentem, amb el que podem fer, la millor manera, amb la qual són plats molt ben decorats, intentar tenir bones qualitats amb el que tenim. Teniu plans de formatges, d'embotits... Taules d'embotits de formatges, de patés, després, evidentment, fem moltes amanides. Tot és treballar en fred. Després fem pizzas casolanes, que a més treballem amb molt material de negocis locals, amb la qual el nostre pa ve d'un forn del forn d'en Josep que està aquí al costat. Busqueu l'artesania dins de la gastronomia. I intentem que la gent estigui propera. Every time I see your eyes, ain't got no chance, you steal my heart. Every time I taste your smile, an angel takes me to the stars. Tell me, how can I see all the colors of
the rainbow. If you don't stay right here with me, ain't got no chance to be. Waiting for the sunlight that invades the morning lanes. I could spend a year with you and it seemed to me just a day. Tell me, how can I see all the colors of the rainbow? If you don't stay right here with me, ain't got no chance to be. Suddenly, she takes my hand. She says, J'ai trop bu, stop drinking now. I want to be l'ami d'un Italien. Accompagne-moi à Rome ce soir. now remember what we were. I'm on the ground, I hit the ground. Thank you, Mr. Otis Span. Inside your soul, I found my sound. Tell me, how can I see all the colors of the rainbow? If you don't stay right here with me, And got the chance to be. Ara que ve el bon temps, encara que diuen que aquest estiu no existirà, que aquest any tindrem hivern permanent tots els mesos, obrir la finestra i veure tot aquest verd fa goig, eh? No és la finestra a casa meva, és la finestra del Matagana. I què és el Matagana? Doncs, com el definiria? Un restaurant, una casa de menjar, ni una cosa ni l'altra. És un lloc per beure vi, prendre allò que a l'Empordà sempre n'han dit platillos, unes mitges racions tradicionals de la cuina de tota la vida, i al front d'aquest local hi ha un home que fa 5 o 6 anys, qui li haguera dit que tenia de posar un establiment d'aquest tipus? Perquè ell és perruquer de tota la vida. El Joan Falqués, i a més perruquer famós a dins del món de la perruqueria barcelonina. Jo recordo una desfilada després de la mort del Franco, quan aquest país s'havia obert a tot, que 5 perruquers, els més famosos de Barcelona, van fer una desfilada a base de travestis i transsexuals, i que va ser el Nova Mas de parlar-ne de la nit barcelonina. Correcte, Julià. Fa molts anys d'això, Això ja parlem d'un quant temps, Ja parlem d'un quant temps. Però sí, va ser en aquell moment un gran impacte. Sí, va ser un gran impacte, ho recordo. I sí, la premsa, Jo vaig ser dels primers que vaig impactar amb aquesta història. Exactament. Ens vam acudir 4 o 5 amics i van dir, bueno, quin un en podríem fer perquè la premsa es faci cas una miqueta en els perruquers. I van dir, ara que comencen a haver-hi un nou sexe, aquesta nova història, per què no intentem pentinant els travestis? I així va començar la història. Recordo que vaig anar a Can Massana, tu te'n recordes del restaurant? Sí, el restaurant Can Massana, sí. I aquell dia em van... Allà al camp. Ah, exactament. A darrere l'antic Boccaccio. Correcte. Bueno, em van vindre totes a la perruqueria, tots els travestis, i em van dir, Joan, diu, te'n tindràs que cuidar tu avui, diu, perquè nosaltres no... Un tenia una cosa, l'altre l'altra, i me'n vaig tindre que anar a dinar amb aquelles 5 virtuts. No vegis... Exactament, però no vegis l'espectacle. La gent muda, amb la cullera i la forquilla, la boca així, perquè realment va ser un impacte, I tenien les seves anècdotes, que si em preguntaven com depilar, que si no sé què, que a mi me crece el pelo, que no... Va ser una... Vamos, algo especial. I això ho explica un perruquer que, a més, ja ve de família, però ja el seu besavi era perruquer. Sí, barber. Va iniciar de barber en un poblet molt a prop d'aquí, del Vallès, a Sant Feliu de Codines, i, bueno, el meu avi va continuar amb l'ofici, el meu pare va començar afaitant posant-li un tamboret perquè no arribaven a les barbes per afaitar, i va acabar de perruquer i és el que va baixar a Barcelona. Es va situar a la Diagonal, al costat de l'església de Pompeia, que aquella època era lo bo i millor. I després, bueno, jo vaig continuar l'ofici. Fins que el Joan Falquer li han sortit uns fills que no han volgut. Llavors ha dit, doncs plego i poso un bar. Sí, senyor. Que almenys em divertiré. Correctament. I tindré bons vinets, que a mi m'agrada beure vi. Oh, i tant. A veure, a menjar ens agrada a tots. Nosaltres vivim molt a prop d'aquí i donant voltes per la zona vam veure que no hi havia res. Quan volíem sortir dèiem, i ara què, on anem? Sempre agafa cotxe i cap al centre. I, bueno, al final... Perquè estem molt a prop de la plaça de Sepp. Correcte. República Argentina. Ah, exactament. Aleshores, doncs clar, van dir, bueno, a veure, anem a fer alguna cosa
nosaltres ens hi trobaríem bé, algo que nosaltres puguem saber fer, i com que tenim tracte de gent, a veure, entre cometes, de tota la vida, perquè hem estat tractant... Ja saps de què em parlo. I aleshores vam dir, bueno, doncs va, muntem un restaurant. No, un restaurant és massa per nosaltres. Un bar? Home, un bar tampoc. Pues va, un bar-restaurant que fem platillos, sobretot molt de matèries primes molt senzilles, de bona qualitat, m'entens el que vull dir-te? I no complicar-nos gaire la vida, perquè com que no som de l'ofici, el que tenim que intentar és fer alguna cosa, però normal, dintre l'ur quotidià, diari. Un lloc per matar la gana. Sí, senyor, tal qual. I el nom també té que veure. Però, per cert, aquestes són les bones intencions del principi. Després han pensat, home, i si fem alguna cosa més? I si fem una mica de cuineta? I si hem ampliat una mica, sense passar-se la cuineta? I llavors hi entra la Isabel. Exacte. Anem a veure l'Isabel un moment. Va, anem a veure l'Isabel. Va, Isabel, vine aquí. Va, Isabel. Què tal? Hola, què tal? La senyora Falqués, que és la que ens explicarà aquesta cuina, com va començar i com ella ha anat ampliant. Va començar, com ha dit el Joan, com, no ho sé, com un entreteniment, una mica dius, aviam, això, sembla que faltés en aquest barri, et decideixes? Vinga, va, decidim, i fem. I van començar així, com el que no vol la cosa, van dir, bueno, doncs això, simplement un lloc que et trobis bé, que l'ambient sigui agradable. No vam voler tenir ni televisió ni les típiques maquinetes aquestes de jocs que n'hi ha en els bars, perquè dius que quan vols estar un ratet tranquil més aviat molesta, almenys és la meva idea personal. I així es va començar, i a partir d'aquí van començar amb molt poques cosetes, que si unes safates d'embotit, això sí, ibèric, que sigui bo, 4 croquetetes, totes molt bones. 4 no, en teniu una tira. Van començar amb menys, però hem anat ampliant l'oferta. I llavors, així mica en mica, ell van... Sí, cosetes d'aquestes. Llavors ell em va dir allò que comença, ai, per què no fas allò, que et surt tan bo, que segurament agradarà. Ens la juguem pels productes de la nostra terra. Home, sempre. Les verdures dels peixeros del Maresme. Agafem sempre... Els tomàquets del país, els bons olis d'oliva de les Garrigues, els recuits, els reconeguts, que aquí hi ha poc reconeguts vins del Penedès i el Priorat, entre d'altres, i si no trobem el que volem, ho busquem a altres indrets, perquè la qualitat a massa gana és el primer. Els indrets és com el pernil. Com el pernil, això mateix. Podem que ens tornem cap allà perquè al cap del dia aquí hi ha poca llum. Hi ha més llum allà. Doncs tornem cap allà. Doncs és això, dius, hi ha productes que, malgrat que aquí tenim molt bons productes i molt variats, hi ha altres que ens manquen, com és el pernil, en aquest cas nosaltres el tenim molt bo, no és per dir-ho. També tenim cecina, que hi ha molts llocs que no en tenen. Això, evidentment, no és català, em sap greu, però no és català. I així ho fem. L'altre sí que mirem de tindre productes de proximitat, perquè sempre és millor, o sigui, sempre el trobaràs més a punt. A vegades, mira, no sé, a vegades per el que sigui, perquè la temporada aquí no en trobes, ho has d'agafar d'allà on et ve, però són coses molt puntuals i amb això estem. Feu dinerets molt senzills? Molt senzills, fem uns plats diaris, no fem menú, fem uns plats del dia, però que normalment els clients estan molt contents. És una cuina molt casolana. Aviam, jo sempre he volgut apostar per una oferta que sigui honesta. O sigui, si dius pel cada dia no pots pretendre donar alguna cosa molt ni sofisticat ni molt car, perquè la gent tampoc no té molts diners per gastar-se en el dia a dia, no? Però com a mínim que sigui honesta, és allò que dius, aviam, el que jo m'agradaria menjar a casa meva, el que m'agradaria trobar a casa meva, si un dia és una verdura, doncs una verdura que sigui ben feta i en el seu punt i tal. I jo penso que és així, la cuina a vegades tampoc no cal sofisticar-la massa. Ara retorno una vegada a la senzillesa i al producte natural. Jo penso que sí, i a vegades si tens prou 3 ingredients no cal posar-ne 5. Jo és la meva opinió, jo soc una cuina molt senzilla, però vull que sigui això natural. Una de les coses... No disfressar sabors tampoc, m'agrada que si hi ha una cosa, que es noti que és allò. Una cosa que sorprèn, parlem d'aquesta minicarta, tot que es fa però minicarta, és que en canvi després hi ha molts vins per un lloc tan petit com aquest. És que el culpable... Aquí, el culpable és ell, que li agraden molt, i si no el veig me'l veuré jo. Quasi. Tal qual. A veure, a mi sempre m'ha agradat
menjar bevent vi. O sigui, ja de petit, l'avi, no sé si te recordes d'aquella època, que ens posaven litines, te'n recordes? Pues, sí, senyor, i després hi posava el paperet amb el tap i el tapava l'avi allà, m'entens, perquè no s'esbravés. I ja en aquella època, amb 7 o 8 o 9 anys, que no crec que sigui exemplar ara pels nanos, però ens hi posava un raget de vi. Un raget, sí, és l'època, era l'època. I berenava amb pa i sucre. Sí, senyor, tal qual. I aleshores la cultureta, i que menjant m'ha agradat, doncs vaig intentant aquí apostar per aquest tema. He arribat a tindre quasi unes 100 referències de vins. Per lloc tan petitó com aquest. És molt, però hem imposat a la zona un nou sistema. La gent ve a prendre la copa de vi. I clar, diuen un vino, de donde lo quieres, de quina denominació. I es queden una miqueta per això mateix que tu dius, un puesto tan petit i que tinguem tanta varietat de vi a copes, i a part la bodega després a la carta, perquè avui dia, no sé si t'has donat compte, hi ha molts restaurants que tenen una carta de vins limitadíssima. Per al contra, tu saps també que n'hem parlat de llocs que és tot al revés, que tenen una bodega desbordant. Però molts restaurants han perdut, han fet la llista de vins molt més petita, i no sé per què. Sí, perquè realment... Bueno, la inversió tens que tindre, i el consum ha baixat, també es té que dir. També jo he de dir que jo penso que quan un surt d'un restaurant normal, hi ha restaurants com aquesta casa que els agrada, a tu t'agrada el vi, i n'has fet una mica el protagonista. Però quan un surt d'un restaurant he de dir que he menjat, no que he begut. És veritat, és veritat. Tens tota la raó. I el vi té de ser un complement. Sí, senyor, sí. Que no recomanar a un client un vi que igual a ell li agrada però el seu acompanyant pensa la mare que et va... Exacte. No, hi ha una tendència també, a més, a veure, la gent jove beu molta cervesa, també. Per això també hem diversificat una miqueta el tema. També hem entrat en les cerveses d'importació, perquè és que hi ha gent que també li agrada aquest tema. Ara, jo aposto pel vi, ho tinc clar. Pel vi i el cava, si fa falta, que és d'aquí, a més, Vull dir que cap dubte amb això. She takes my hand, she says, baby, please stop drinking now.